dia, bona tarda, bona nit, quan sigui que ens esteu escoltant. Benvinguts i benvingudes a La Veu de l'Hoquei, programa número 77. 77, ja, Déu-n'hi-do. Sí. I ho sabeu de sobres, les veus de l'Hoquei són molt interessants i aquí les hem anat totes a una. Cada dia que varia una mica la frase, però el missatge és el mateix. I avui és una veu molt interessant que de seguida us presentem. Vale, va, abans de que Marc faci la presentació oficial, jo us recordo, deixeu-nos un like, ens ajuda molt a posicionar els nostres vídeos a YouTube. Realment és veritat això, si la gent fa like, el nostre vídeo se suggereix i tal. Teniu el link del nostre Patreon, molt agraïts els que hi sou i els que us esteu fent. I res, doncs seguim. I és que avui ens visita l'Uri Ferrer, preparador físic del Club Patí Calafell actualment, una persona molt apassionada per l'esport i per aconseguir l'òptim resultat del cos humà fent aquest esport. No? Sí. Farem doncs un programa una miqueta diferent des d'una vessant que no és la del jugador o entrenador com a tal, o jugadora o entrenadora, sinó que volem informar a tothom com cal fer una bona preparació física lligada amb l'hoquei, evidentment. Farem un consultori amb moltes preguntes que ens han anat arribant de la gent. Així en plan... I a més amb preguntes que hem preguntat a més expressament a jugadors i jugadores per anar farcint una miqueta més al programa. L'objectiu és que la gent... Aprengui, avui aprenem. És dia de paper i boli, Jo també, Evidentment, a veure què cal fer i què no cal fer. A banda de, com dèiem, el test ràpid, la pregunta de l'anterior convidat, que llançarem i tot això. Exacte. I quina avancem? N'avancem alguna? Va, n'avancem alguna. Avui hi ha un tema hi ha un tema de preparació. L'avanço no és ni prohibida ni res, però és un tema que sortirà. Que estigueu molt atents perquè avui també parlarem de preparació física relacionada amb una condició femenina. Amb la condició femenina, sí. És interessant i és una cosa que ha sortit al dubte, per tant l'abordarem aquí amb el nostre convidat. Hola, bona tarda. Hola, què tal? Benvingut, Uri, què tal? Esteu aquí parlant, dic, bueno... Ara venia. Vale. Què, estàs preparat per respondre-ho tot o què? Sí, en principi sí, tot. Ja ens has dit que vas una mica... Ja has fet la feina de fer entrevistes i tal, per tant avui xerrameca, Suposo que sí, a veure, és com un examen això, no una mica, no? No, com a casa, és com a casa, això. No? És com a casa, sí. Un convidat de luxe més. Comencem, sense més preàmbul, amb l'entrevista. Com ho tenim això ja programat. Normalment sempre comencem a explicar una mica la trajectòria perquè estem acostumats que passin jugadors i entrenadors per aquí. Tu també tens un puntet de trajectòria una mica dins del hoquei? Bueno. Per tant, si vols tu mateix, explica-la. Sí, jo he sigut jugador des dels 4 anys fins als 24. Imagina't si és un puntet. Bueno, he jugat sempre al Calafell. Vale. Des de sempre. I llavors després vaig tindre que deixar-ho perquè vaig estar estudiant a Itàlia, a Erasmus, i... Estudiant, Sí, estudiant, això. Menjant pasta, punta pala... Sí, bueno, vaig a Sardenya, a la illa, que no està mal. Molt bé. I llavors vaig començar a córrer, que és una de les meves aficions, i llavors ja no vaig tornar... Vas apartar-te una mica de la que seria la pista com a jugador. Exacte. Estàs ara com a preparador físic, ho dèiem, del Calafell, selecció francesa, havies estat als Reus, no? Per tant... I al principi a Vilanova. I a Vilanova. Vaig estar a Vilanova amb el masculí i femení. Oc plata i oc lliga femení, vaig estar. Per tant, allà va ser una mica els teus inicis de preparador físic. Exacte, vaig començar allà amb el Jordi Esteve i el següent any ja vaig fitxar amb el Reus. Clar, la meva pregunta, què vol dir vaig fitxar? És a dir, això també és... Com es fa tot això, no? És un mercat o no? Perquè, clar... Bueno, sí, al final, un dia tampoc és que hi hagi molts preparadors físics de l'àmbit del hoquei, però sí que és veritat que quan marxa una persona o, saps, estàs allà una miqueta a la guaia a veure si pots entrar o no pots entrar. I en aquell moment, doncs, a mi estava en el punt de m'agradaria estar en un equip d'hoquei lliga i va ser l'oportunitat d'estar... Fer el salt amb el Reus. Amb el Reus? Sí, amb el Jordi. Per tornar a Calafell. Però hi ha com rivalitat, És que aquí, clar... Sí, clar, jo amb el Reus he estat molt bé, he estat 3 anys, però, al final, per circumstàncies d'horaris i aquestes coses, vaig tindre que deixar-ho i vaig, a Calafell, és casa meva, i a casa, no? vaig tenir l'oportunitat de tornar un altre cop, però com a preparador físic, a un altre rol, i molt content, la veritat, havia un projecte nou, algo diferent, i... Però que si hagués sigut un jugador que avui fa del Reus al Calafell, avui tenim tensions aquí. Preparador físic va una mica al marge. Clar, és una mica com que es permet, és un submón aquest que has d'estar a la palestra. És diferent, no? Però, al final, el Reus també em van tractar superbé i quan vaig marxar també, així que
No, al final també és una cosa de professionals, no? M'agrada imaginar-me aquestes polèmiques a mi. Estar en un club o un altre. Sí, perquè ara mateix com està la tensió que sempre hi ha Calafell i Reus, que bueno, ja sabem tots com està la cosa. Com funciona. Bueno, tu guardes bon record, entenc, de Reus? Sí, jo tinc molt bona relació. I amb el Jordi som superamics i tenim molt bona relació. I la veritat que em va saber greu marxar, però bueno, al final són cicles, són etapes i això és com els jugadors que tens contracte per alguns anys o és com o tens contracte indefinit com un treballador? Al final jo vaig entrar ja com definit i vaig tindre que marxar per tema horaris, bàsicament. Jo per de l'hoquei tinc altres feines, tenim el tema hostaleria familiar a Tarragona. Molt bé. I llavors el meu treball principal és aquest i el hoquei és com un hobby. Val. Hòstia, o sigui... Llavors, com que els Reus entraven al migdia, al final per mi era bastant complicat. Tallava tot el dia per estar... I llavors la meva mare ja està a punt de jubilar i llavors hauria de prioritzar unes coses. Estàs allà doncs, donant ajuda a l'hostaleria familiar, eh? Sí, som ma germana... Te la quedes, o què? Digue'm? La seguiu vosaltres, o què? Sí, la meva germana i jo. Sí, molt bé. Estem allà els dos peleando. Home, està interessant això, no? Sí, i tant, no, perfil curiós, eh? I tant. Ara pensava també que va haver de deixar el Reus perquè entraven al migdia i aquest és el mateix motiu pel qual aquí no hi ha gent del Reus mai. És el... Bueno, clar, perquè gravem una mica handicaps, primera hora. Al final són gent professional i com el Barça que també entra al migdia i... Clar, hi ha una mica més d'exclusivitat, no? Entrenar a aquesta hora perquè tots podeu més o menys estar disponibles. Sí que va haver un any que vam entrar pel dematí, sobre les 10 a les 11, i llavors per mi molt millor, però clar, entrenar a les 2 o a les 3 al migdia és quan trenca tot. Per tocar un Reu, només perquè ara saltarem després a les consultes com a tal, però per qui no s'imagini, perquè a més estàs dient que és una mica fora que tens una feina, que això és puntual i això, quina rutina fa o quin horari fa o el dia a dia com a preparador físic? Sí, tu, per exemple, com a preparador físic del Calafell, quin és el grau d'implicació que tens en un dia, per exemple? Jo des de les 8 del matí ja tinc missatges del Guillem intentant preparar, perquè el Guillem és molt intens i ho vol tindre tot el detallat. Tot perfecte, I a mi també m'agrada, al final, perquè al final quan vols treballar bé necessites tot pautat, ben estructurat i des del principi, des del matí ja comencem a preparar l'entreno o la setmana, com ho enfoquem, com no ho enfoquem. I bueno, ho vaig fent, com que el meu treball també és bastant que no és molt esclau, que puc anar una miqueta flexible. Exacte, més flexible, correcte. Llavors, però estàs allà físicament quan fan el físic o no? Sí, també, sí. Perfecte. Vale, gimnàs, pista, acompanyar-los allà on sigui. Has esmentat precisament en Guillem i has esmentat abans també la bona relació que guarda amb la gent de Reus. Una mica com a pregunta pont cap a aquest consultori que tenim, la relació amb jugadors, amb entrenadors, clar, perquè és aquesta figura una mica preparador físic que estic entre de portes enfora, a veure, has de lligar una mica d'entrenador a tots. És bona la relació i és en plan a dia a dia, com dius. Us explicaré una cosa que em va passar, que sí que és veritat que quan vaig entrar al Reus, clar, volia tindre tot superperfecte, tal, no sé què, i llavors sí que amb els jugadors era com més seriós i més... Toca fer això i manar una mica. I sí que és veritat que has de tenir aquesta flexibilitat entre els jugadors i entre l'entrenador, saps? Has de tenir una miqueta de joc, no?, al final. Estàs a dues bandes. Correcte. Intentar portar-te bé amb els jugadors i tenir aquesta flexibilitat amb tema d'entrenaments o horaris o tema de preparació, saps? Per tant, et fa ser això, una mica la persona pont, una mica la persona propera i entendre els dos punts, Doncs mira, per conèixer més i per part de jugadors o jugadores no només del Calafell vindran preguntes, saltem a les ràpides. Tens l'espai, tira'm la cito, ara dius. Vinga, ràpides, no va la ràpida. Sí. Preguntes ràpides, bé, mentrestant, ara llavors ho dic, mentrestant, que és que tens, més endavant, tens tot l'espai que vulguis per fer les teves reivindicacions, Allà vale, perfecte. On no hi hagi pregunta, on hi hagi un buit legal, pots dir, perdoneu, però això que esteu dient... Allà on que s'ha de ficar, pam, la fots allà dintre. És que ha vingut el convidat amb ganes de dir... Home, és que un micròfon s'ha d'aprofitar quan es té. Per tant, ho tenim, endavant amb el consultori d'avui.
avui no és música mèdica, això. Anava a dir consultori, que haguéssim pogut buscar perfectament una altra música, però són les 4 símptomes que tenim i amb això ens acontentem. Quina feinada, eh? Vale, bueno, és un consultori, ens fiquem en situació, no? Sí, hem intentat que quedin resolts dubtes o temes que puguin ser d'interès, no només per jugadors, que també són els que ens els plantegen, sinó per la gent, no? Nanos, nenes que entrenen 10 anys, 12 anys, 13 anys i els pares. Per tant, endavant amb... Àudio 1. Preguntaria és que com es gestionen les cargues al món del hoquei, ja que, jo què sé, 8-10 jugadors i els quals no tots els mateixos minuts i tot això, que com es fa la gestió també per arribar també als punts òptims, als moments importants de la temporada. Clar, Sergi Folguera, Sergi Folguera. El gran Sergi Folguera pregunta per la gestió de càrregues per arribar al moment òptim i a més, que no tots juguen al mateix, no tot és... Com es gestiona això? Buah, això és un món, eh? És un meló, no? Tema càrregues. És un meló, perquè també en funció dels partits que hi ha, del moment de temporada que estem, i al final sí que és veritat que el control de les càrregues és bastant relatiu. És a dir, control càrrega interna o externa o diferents motius que poden distorsionar una mica el que fa el jugador. Vale. Primer són els minuts de joc que té un jugador. Acumulats. Correcte. No? I al final, nosaltres el que estem fent és, per exemple, jo sempre pel dematí els hi fem fer un qüestionari. Vale? Cada dia? Sí, és un qüestionari wellness que es fa molt fàcil o hi ha una aplicació hi ha moltes aplicacions que ho fan, però també amb el Google Forms que fas preguntes i ells contesten, i crec que són 5 preguntes, que és com han dormit, com estan de cansament, de fatiga, com es noten, de l'1 al 10, correcte, i a nivell muscular. I després estrès i actitud que té l'esportista durant el dia. O sigui, cada dia es valora l'estat en què es desperta la persona. Perquè així tu ja tens uns números, perquè al final tot és qüestió de... Sí, tot es pot baixar l'estadística, tu creus? Correcte. Al final, tot que es pugui quantificar ja és alguna per poder mesurar. Llavors, amb això ja tens alguna cosa, no? No mateix un jugador que et fiqui tot 10 o un 10 dormint i 0-0-0 que un jugador que diguis, ostres, vaig a parlar... Estic estressat, estic dormint malament... Vaig a parlar, què t'ha passat? No, és que he dormit fatal, és que no sé què, és que no sé quant, és que tinc enfamat la cama, no sé quant. Esquena, no sé què. Correcte. És algo molt individualitzat, això. Sí, però a la vegada també és molt senzill, perquè al final que un jugador faci un qüestionari ho fa en 10 segons, m'entens? Sí. I ja tens molta informació sobre això, vale? Es demana sinceritat. Sí, perquè i no copiar. Sí, perquè hi ha vegades que m'he trobat de... Venga, te pongo esto 7-7-7... Exacte. Però que al final és per ells, perquè a mi m'és igual. Al final es pot acabar lesionant, no? Perquè jo li passo a l'entrenador i ell decideix o no el que fa. Vale? Tot això sumat als minuts, has dit. És a dir, partim dels minuts... Sí, després es fa això durant els entrenaments, després en cada entrenament es diu la RP, que és de l'1 al 10, com t'has sentit tu de cansat durant aquell entrenament. Vale? Que pot ser un 5, un 6, un 7, i aquí ja tens més o menys un valor. 7? No, un 5, un 7, la nota que sigui. De l'1 al 10. I a part, nosaltres utilitzem el Polar, que és freqüència cardíaca, que entrenem amb el Polar. Sí? Sí. O sigui, d'allò qui és? Bueno, és cinta també. Pots portar banda, que la banda abans la portàvem, però saps què passa? Banda al pit, estem dient ara. Quan toques, quan tal, sí, exacte, a vegades es treu i tal. I el braç és bastant còmode. Bastant fiable. I queda bastant bé. I allà també et donen molta informació. Correcte. De freqüència cardíaca i de... De zones de treball, zona 1, zona 2, zona 3, zona 4, zona 5. I a partir d'aquí també fa un tant per cent, i jo el que comparo és, per exemple, si tu m'has donat un 8 de RP i el tant per cent que et dona el Polar és un 6, li dic, aquí hi ha alguna que no quadra, saps? Si més o menys coincideixen... Com que t'ha dit que s'ha cansat més d'allò que... Exacte, que potser la seva percepció és més del que realment... És a dir, que a veure, si ho he entès bé, que així jo faig una mica de... Sí, anem al segon àudio, que també va de càrregues. Però mira, faig una mica de com es pot interpretar això a casa. És a dir, que s'intenta fer a través de moltes dades que s'intenten recollir... Un estudi personalitzat. Una cosa molt individualitzada i personalitzada. Correcte. Després, a veure, el bàsic i el millor és preguntar de tu a tu, de saber com estàs, sensacions i què és el que et fa mal, i això és... Les dades et porten... Però les dades el que et porten i el que més o menys intentes especialitzar al jugador específic.
Molt bé. Molt de gust. Segon missatge. Repregunta, que ens digui. Com pregunta també, per exemple, si les càrregues són les mateixes guanyant o perdent, és a dir, portes una mala ratxa, si les càrregues són les mateixes de les que haurien de ser, o si vas guanyant molt, el mateix, saps? És a dir, són les mateixes càrregues tant guanyes com si perds, a nivell emocional, a nivell físic, etc. I després, amb temes de lesions, si imagina't un equip que té 3-4 lesionats o 2-3 lesionats, si les càrregues pels altres jugadors continuen sent les mateixes o també varien segons l'equip. Molt interessant. Abans de tot, Sergi Folguera ha fet aquest àudio des del lavabo? O és que no, des del cotxe. Crec que baixava del cotxe. Gràcies de tot cor per enviar-nos. Sergi Folguera. Sí, un gran. Després el trucaré. Ja m'ha dit que us porteu molt bé. Sí. Molt interessants. Primer, no s'entrena igual amb bona o amb mala dinàmica. Clar, d'on venim? O no? Aquesta és bona, perquè al final, clar, és bastant... Que això t'escapa una mica del teu negociat, però... És que al final tu pots fer un entrenament en funció de com ha anat o com preveus el pròxim partit. És a dir, a veure si m'explico. Sí, aviam. Pots fer un entrenament més dinàmic, més lúdic, tal, per intentar calmar les... O ja començar a saco i començar ja a pensar en el pròxim partit. És depèn una miqueta també... Si perds, pots pensar en el següent. Correcte. I en canvi, si guanyes, et pots deixar emportar per la bona energia del... Bueno, pots fer entrenaments diferents. Tot en funció també de l'entrenador, de la seva opinió i de dir, mira, Uri, fem això, fem l'altre... Bueno, i jo més o menys enfoco a una cosa o una altra. Sí, però el múscul es ressenteix de les dinàmiques, per exemple, dolentes? O sigui, a nivell emocional... Si hi ha més pressió, no? Poder? Si hi ha més... Al final, l'estrès està demostrat que afecta... Que tensa tot, Correcte. Vale. Molt interessant. I el tema lesions ha dit que si teniu més o menys lesionats, suposo que la resta de jugadors, els que estan sants, se'ls ha de cuidar d'una forma especial? Sí, clar. A través de gimnàs, si necessita una cosa específica de tema gimnàs, o a pista, en funció de quins exercicis que estem fent, doncs aquella part no ho podrà fer, perquè pot ocasionar més dany o més dolor, i en funció de com està l'equip en general. Clar, aquí se'ns replantegen algunes altres repreguntes en aquest sentit, no? En diversitat d'entrenaments en funció de si guanyes, si perds i tal. Un altre condicionant, i entenem que és també l'edat, per exemple. Dels jugadors. Tu tens un grup que, més aviat són força similars, sí que hi ha algun de més veterano, per dir-ho d'una paraula. Tenim dos que són bastant més grandets. I també en el cas, per exemple, imagina't el Noia, sé que no hi ets, però tens Bargalló i tens nanos de 22, 23, 24 anys. És diferent també les pautes a dur amb cada un? Sí. Clar, això també és un tema bastant guai, perquè al final... És guai, És guai, no, a mi m'agrada explicar això perquè... És la passió. M'encanta. Sí, perquè al final són coses que al final, clar, una persona que ja té una edat i que ja porta bastanta tralla, diguem-ho així, vale? Bagatge aquí. I també depèn dels minuts que juga i els minuts que participa durant la temporada en general, pues sí que pot tenir una miqueta de diferència amb altres jugadors. Per exemple, hi ha jugadors que sí que van al gimnàs, fan dobles sessions, tal, i aquests tipus de jugadors, pues, més treball i prevenció al gimnàs, no potser en vez d'entrenar un dia més, entrenen un dia menys. Que això, perdona, no sé si vas veure l'últim programa, ara m'estic recordant, que l'Alagi va explicar, no sé si ho podia dir, però ho va dir, que al Sant Just el que fan ara és que hi ha un dia a la setmana que hi ha una sèrie de jugadors que no van entrenar. Bueno, a més, perquè es dona que són els veteranos i a més els veteranos tenen conciliació familiar i tot el rotllo, però que aprofita... Sí, al nostre cas també hi ha alguns jugadors que, en funció també de l'edat i de com és, hi ha dies d'entreno que descansen. Sí, per arribar el més aviat, el millor possible. Correcte. Sempre es busca això, no? L'estat òptim. O sigui, el preparador físic, el seu objectiu és que un jugador estigui al 100%, sempre. Tots els jugadors. Tots els jugadors. Cada un, la forma és diferent per aconseguir-ho. Correcte. Estem aprenent, Estem aprenent. Has de tocar com un piano, has de tocar les tecles necessàries per intentar que estigui... I tot això em porta a una pregunta que tenim més endavant també, però la relació amb l'entrenador, a banda de ser bona, ha de ser, com deies, molt estreta. Si estàs dient que ell guia l'entrenament cap a una banda o cap a una altra, també preguntant-te, o si el partit ja... No sé si... arribar a influir amb els canvis d'aquest porta molts minuts o no, però vull dir, que tens pes en la decisió, no? Sí, i tant. Hi ha entrenaments al final d'un entrenament l'estructures en funció del dia de la setmana, del microcicle i de tot el que comporta fins a arribar al partit d'aquella setmana, ¿vale? Llavors, a partir d'aquí, exercicis, tempos, minuts, intensitat,
tot això és la meva feina. Llavors, entre el Guillem, en aquest cas, i jo, pues, hem de trobar un equilibri i de dir, hòstia, Guillem, jo crec que això ho hem de fer així, ho hem de fer això. Al final és una miqueta un equilibri entre el preparador i l'entrenador, per intentar equilibrar l'entrenament en l'objectiu que volem. Però hi ha impacte del preparador físic en les decisions directes. I més endavant ens explicaràs si creus que està ben recompensat aquest... Després l'obrirem. Mira com riu. Vale, va, segona consulta. Eloi, em pots pujar una mica el volum del... És que estic sordo. Jo tinc un problema que és que... Bueno, perquè estem aquí de tertúlia. Tinc un problema que estic sord. A veure, segona consulta. Hola, jo soc la Paula Lladó del Club Hoquei Mataró i m'agradaria preguntar si creus que els preparadors físics haurien d'adaptar la seva planificació de la temporada segons els cicles menstruals de les dones, i també volia saber sobre la diferència tant en la preparació física com en el tractament de lesions entre equips de nois i noies. Gràcies. Ara era aquest el tema. Molt bona pregunta, Molt bona pregunta. Molt bona pregunta. I és molt complicada a vegada, Tenim bons guionistes, has vist, Home, clar, demanem aquí el més interessant. Les diferències entre preparar físicament a nois o noies amb la condició, sobretot aquesta, dels cicles menstruals. És la gran diferència, que és que un cop al mes... És un tema tabú que molta gent no ho parla i és superimportant avui en dia. Perfecte. Saps què passa? Que molta gent es pensa que tothom pot treballar igual. I al final arribes a un punt que avui en dia pues, no es pot treballar igual. Tothom és nois i noies. Correcte. Vale, és a dir que... Perdona. Sí. I llavors, al final, avui en dia hi ha 50.000 estudis que diuen que no, que al final una cosa és una i l'altra és l'altra. Vale? I al final hem d'intentar pues, trobar aquest equilibri i entrenar específicament a una cosa o l'altra. Vale? Llavors, tema menstrual és un tema... És una variable allà dintre, Correcte. Al final, no el problema, però és un hàndicap a nivell de rendiment, perquè al final el que fa és baixar defenses, no entrenes igual, no estàs al mateix 100%. Estat d'ànim. Correcte, estat d'ànim. Hi ha diferents factors que fan que la jugadora pues, no estigui al seu millor moment. Llavors, per tant, des de la preparació física, i això... S'hauria de tenir en compte, la resposta de moment està sent que sí. Sí, no. De quina forma es pot fer? No sé si ho has fet mai, perquè vas estar amb nenes, amb noies. Sí, clar, però Vilanova. La cosa és quan tu acabes la carrera, vale, avui en dia, ara no sé com està el grau, però sí hi ha bastant hincapié, no sé com es diu en català, d'aquest tema, vale? Llavors, jo quan acabo la carrera i em fico a l'hoquei lliga de femení, sí que feia treball així mica més de prevenció només, vale? No tema de força, massa força no, però feia més prevenció. Però sí que és un tema que avui en dia hi ha màsters, hi ha graus d'entrenament de la dona, vale? S'està reforçant la manera en com... Correcte, hem d'enfocar, vale? Absolutament. Clar, tot. O sigui, setmana... que al final el sòl pèlvic ara, que és un tema bastant important... Ara està de moda, que està bé que sigui així. Correcte. No? Vull treballar el sòl pelvià, no? El sòl pèlvic és una influència bastant molt a la dona. Llavors, el tema de fisio i tal, avui en dia és top. Llavors, tot tema cadera, flexions, extensors, tota aquella zona que volem treballar, és una cosa que s'ha de mirar. Ara a mi em genera una curiositat, igual és una curiositat, no sé si l'hauria de tenir, però o sigui, qui ha conviscut amb dones a casa o el que sigui, sap que moltes vegades les dones que conviuen juntes tenen una sincronització del cicle menstrual. A vegades es dona això. I em genera molta curiositat de saber si en un equip... Cap a això ell no tindrà la resposta. No, ell no, però dic, si algú pot facilitar la resposta. Hi ha el dubte de si pot arribar... Clar, si tota aquella setmana de rendiment entre cometes més baix, per compartir moltes hores, s'acaba sincronitzant en aquell moment... Perfecte. És que podries... Per la preparació és millor, perquè és només una setmana. Rebaixes a tothom. Sí, clar, si al final... És que ens faria falta una noia aquí per dir-ho. Si totes les jugadores tenen el mateix cicle menstrual, seria perfecte, perquè una setmana o una cosa així, baixes una miqueta la càrrega, intentes fer més coses al gimnàs, més mobilitat... Clar, el problema és
quan estàs buscant el 100% amb totes, diguéssim, en condicions sense el cicle menstrual i una o dues sí que el tenen, llavors aquesta no pot assolir aquest 100% que es demana. Correcte. Llavors has de fer un treball més específic sobre aquella persona. Però és el gran tema. És interessantíssim, totalment. I que, disculpa que no hi hagi... O sigui, però no és perquè no vulguem que no hi hagi una noia aquí per parlar-ho, però és que... No en tenim coneixement propi, això sí que no podem tenir. Però feu-nos arribar si teniu consideracions sobre aquest tema. De fet, era un dubte... Gràcies, Paula Lledó, per preguntar-nos-ho. L'Anna Casaramona, que és la següent pregunta, serà una altra, però aquesta també ens l'havia fet, a veure com s'havia d'adaptar a aquest cicle. I ens diu això. Una altra consulta. Les noies tenen més lesions de genoll, creuats sobretot. Saps per què és? I com es podrien prevenir? Lesions. I sobretot el genoll. Això és, per començar, és cert. Saps que aquesta jo no la sabia? Jo vaig llegir... No se sap, no? No sabia que el que deia, que les dones tenen més lesions de lligament. Jo, si vols, et deixo... No vull fer el cunyat, vale? Jo aviso abans Opinió. de dir... Però jo he llegit perquè, a veure, també m'agrada molt el futbol i el futbol femení i s'ha vist que hi ha moltes jugadores que han patit problemes de genolls, problemes de creuats. I el que jo he llegit en algunes bandes, només per si et sona o si no et sona, és que per la composició corporal de la dona, que té l'eixamplament en els malucs, i carrega més pes en la... I que fa que a l'hora de trepitjar, de l'impacte, al final l'articulació del genoll pateix més perquè el maluc d'entrada ja és més ample del que pugui tenir un home. Jo també. I que aquesta pot ser una de les raons. Pot ser les formes de cos. Jo també he llegit alguna història d'aquestes. Podria ser, i que com que potser abans no es veia tant perquè no hi havia l'esport femení a un nivell tan alt com el que hi ha ara. I que quan ha arribat al nivell de l'esport femení i a tots els esports hi ha entrenos al nivell que s'han començat a veure casos d'aquests. Que aquesta podria ser la teoria. No sé si tu et mig sona això. La veritat que no estic al cas, vale? Però tampoc sabia que hi ha més lesions de lligament creuat de dona que d'home. I em sorprèn molt, la veritat. Però bueno, el que acabes de dir tu... Pot ser una teoria, jo crec que és veritat, O sigui, no estic 100% segur. D'entrada, i almenys a l'hoquei tampoc n'hi ha tantes. És a dir, els creuats no és la lesió de l'hoquei. Bueno, avui en dia el genoll és un... El genoll pateix a tots els esports, és una articulació que... Cuidado, Llavors, doncs mira, si vols, ja per matar... Més avall hi ha preguntes sobre genolls, també. Bueno, crec que també ha dit com es pot prevenir... Això. Tema lesions de genoll, també per preguntes que ens ha fet l'audiència des de casa, per el que diu l'Anna Casaramona també. Com ho podem fer per prevenir, per enfortir aquella zona preventiva? Treball de força. Al final, tot és força. O sigui, jo agafo un got d'aigua i estic fent treball de força. O sigui, al final, i si a sobre estàs... com ho dic, molt d'estrès sobre aquella zona, doncs has de treballar encara molt més perquè aquella zona no pateixi tant, vale? Vale, que fa força l'articulació en general i la musculatura. El genoll com a articulació, força vol dir els músculs que l'envolten? Correcte. I al final factors externs que no estan acostumats a treballar, per exemple, quan tu caus al hoquei, tu no saps si caus a la dreta, si caus a l'esquerra, si caus avall, tu caus, no? Llavors el genoll té una inestabilitat. Doncs allò s'ha de treballar. No només amb un pla, sinó en diferents plans i en diferents exercicis perquè per si un dia has de caure i has de caure malament, doncs que el que envolti faci com una reacció, no? Que no sigui el primer cop que... Claro, que no li vingui de nou. Ara em va cap a la dreta, hòstia. Tireu-vos a terra. Feu una mica flexió de... No, però exercicis de... No sé si m'explico, però al final hem de treballar no només el tema d'hipertròfia i tot aquest tema de treball muscular, que tampoc aniré, però sí que has de treballar molt de prevenció i molts exercicis en diferents palanques, en diferents vistes, vale? Per intentar que treballis més en l'estabilitat de tota la zona. Posar-se sobre de l'albosso, la mitja bola aquella, que és com un boti-boti, allò pot ser un mite. Llavors molta gent que deu estar pensant, vaig a fer això. Jo i el bosso no som molt amics, no? El bosso, qui no ho sàpiga, és com un mig boti-boti que es posa a terra i la gent es posa a sobre per fer equilibri. Sí, però una part plana en l'altra part. A mi el que m'agrada més és quan li dones la volta... Claro. Exacte. I queda pla. Exacte. Però la part que fes més blanc i blu... La part blava a terra. Això li dones la volta. Sí, exacte. Llavors fer exercicis d'equilibri. Aquí pots treballar moltes coses també. A una cama, pots fer mitja... Correcte.
Frivoli, Sí, no, jo ja Pots treballar moltes coses, inclús sense material pots treballar la propriocepció, exacte. I turmells també pots prevenir aquí, l'equilibri de turmell. Clar. Bueno, doncs queda resposta la de l'Anna i queda resposta aquesta que deia d'alguna d'audiència, com en Martí, que ens deia tinc 16 anys sent porter, s'ha lesionat diversos cops del genoll. Clar, la reiteració també fa que tinguis menys enfortida. 16 anys, i parla de diversos cops. Varios espero que no sigui més de 2. I que la lesió no sigui sempre un treball de força. Treball de força, va. Treball de força. Passa que espera, perquè realment aquí hi ha un altre tema. Amb 16 anys potser no ha tingut temps tampoc de fer treball de força ben fet. A veure, és que... Els gimnasos amb 14 15 anys... Espera, que obrim un altre meló. Quan es pot començar a fer gimnàs? Clar, que Anna ha dit una cosa. Clar, o sigui, al final... Tots són mites, o sigui... Tots són mites. Hi ha molts mites en tema de l'esport i d'estructura i de saber quan començar a fer gimnàs. Hi ha moltes coses. A quina edat es pot començar en el gimnàs? Anar al gimnàs o treballar força? Per treballar força. Amigo. Vale? És que són coses que hi ha gent que no ho entén. Hi ha gent que em diu, no, vull anar al gimnàs amb 12 anys. Cuidado, vale? Vigilem això, vale? No sempre la pesa. Perquè pots fer un entrenament de força sense material. A la paret, no? No, amb el teu propi cos. I a terra i ajupir-te. Vale. Quina és l'edat òptima? O no hi ha edat? Òptima no hi ha edat. Treball de força n'has de fer. Un nen amb 8 o 10 anys ja pot treballar. Vale? La cosa és què ha de treballar, clar, perquè són conceptes diferents, perquè no fiques a un nen a fer un cult de bíceps. Van a dir, fer peses així, vale? O sigui, clar, tot té la seva etapa i tot té la seva evolució. Llavors, amb 8 anys, amb 10 anys, els nens ja poden fer treball de força. Vale? Però, clar, ha d'estar amb una persona ideal, amb la persona adequada i saber el que ha de fer en tot moment. Vale. Per tant, amb 16 anys, Martí, recomanació, perquè no et tornis a lesionar, treball de força. I per tant, també, a la vins o infantils no haurien d'utilitzar pes per millorar la seva... el nivell muscular, la seva força com a tal. Dintre això que estàs dient hi ha l'altra cosa, de dir que fer servir pes lliure... Clar, aquí tenim un altre tema de com... Cada persona és diferent. Per exemple, tu potser estàs més desenvolupat amb 12-13 anys i una altra persona amb 12 anys encara no ha fet el salt, m'entens? I aviam, has de trobar un equilibri. I temes hormonals, tant com les noies. Al final, has de tindre una relació i saber quan has de poder fer el salt o incrementar una miqueta més el tema del pes. Perquè al final tot és funció de pes. Perquè tu pots fer una flexió o estàs fent amb el teu propi pes i després pots començar a aixecar una miqueta de pes. Sempre pots anar ficant nivells, no? Pots fer la flexió d'una manera que sigui la que tu et costa. Ens quedem d'entrada amb el missatge que el treball de força sempre és bo. És útil. I en funció de cada cas i de la progressió que es porti i de l'edat que tinguis i de l'estat físic que hagis anat aconseguint, es pot començar. I sempre amb un professional, vale? Evident. Sempre. I si no el tens a mode de preparador físic d'allò, sempre es pot preguntar als gimnasos on vagi la gent, a la gent que treballa allà. O sigui, clar, home, perquè saps què passa? Que la gent te pot preguntar. Bueno, i avui en dia hi ha moltes persones que no estan dotades per ensenyar i aquestes coses i el més important és que realment quan tu ensenyes una persona que tinguis la titulació i els coneixements adequats per intentar ensenyar. Bueno, que no cal haver fet les peses per fer força. Això no se sap mai com pot anar, però jo què sé, imagina que hi ha algú que vol un entrenador personal, tu em faries d'entrenaments personals o et faria... Perquè et trobem una feina ara. Jo em faria, el problema és el temps. Ja. No tinc temps. Potser que ells es cobren prou bé, M'ho han dit. Ajudes i consells, allò, mira, de pagament. Tot això, clar, quina carrera vas fer? Cafè. Vaig fer cafè, al Tecnocampus, a Mataró. I hi ha però alguna eina o idea que t'ajudi o aprendre constantment, no? Això que es diu sempre de... O com et planifiques, en plan... A què refereixes? A formació i a coneixements? És a dir, tu per saber les càrregues i tot el que utilitzes a dia d'avui a preparador físic a Calafell, ho estàs fent servir, ho has après a la carrera? Sí. I a màster. Vaig fer un màster de rendiment d'esports col·lectius amb el Barça i també aprens coses, però al final... Al final no tens ara, com a l'hora de prendre decisions, no tens on consultar o... Jo què sé, saps? O mires a internet si fa falta una taula... Bueno, també és interessant la pregunta. Apunts, articles científics i... Ja t'aviso que la de la Lagi va per aquí, I vídeos de YouTube?
una constant formació. A veure, al final... Si és un fisio, no? Exercicis i idees, bueno, pots intentar mirar, jo ho he fet, però al final, perquè ja... I a través de l'experiència, el que fa, el que correcte, funciona. Perquè al final avui en dia pots agafar el mòbil i pots buscar qualsevol cosa i et surt 50.000 coses, i al final són idees, però d'aquí a aplicar-ho i intentar saber... Fa tant pinces, no? Correcte, i has de saber realment a quan, a on i el per què d'aquest exercici. Has d'haver estat atent a la carrera, atent al màster, i anar aprenent sobre tu mateix. I anar aprenent sobre el que vas allà. Molt bé. Escolta, Eloi, tirem l'última consulta que tenim d'algun jugador o jugadora. Epa. Hola, bones, Uri. Soc en Roc Pujades i volia preguntar sobre el gel, les banyeres de gel. A veure, quants cops és bo fer-ho per setmana, el dia abans del partit és bo o no, una mica sobre aquest tema, a veure si em pot donar més informació. Merci. Clar, per aquí. I que m'interessa a mi també, cuidado. Tenim però també una pregunta, o sigui, és una pregunta que no està sent... O sigui, no està a l'abast de tots els clubs, tampoc. No, però... I entenc que banyeres de gel... O, bueno, ho pot fer tothom a casa. A l'abast de tots els clubs potser no. El gel tampoc seria la cosa més cara del món. No, dins del que cap, no? Vull dir, agafar un cubell i fotre-hi gels. I personalment, jo per exemple, jo ho faig. O sigui, jo... Vale. Per això dic que jo també, com que a mi m'agrada, dic... Vale, són bones. Jo ho faig i no soc professional ni res. O sigui, al final tampoc costa realment... Tema gel, tema banyeres de gel, posar els peus o les cames en gel... Això és un tema també important. Bueno, és interessant. Com digui que és un mite. Hi ha molta gent que ho fa. Hi ha molta gent que ho fa. I a mi m'agrada que ho facin. Vale. És ajuda. Sí. Si el moment bo quin és? El moment bo... Examen, al final sí que està sent examen. No, cap problema. Són temes molt de dia a dia. No, són temes guais, sí, al final molen. Clar, temes. Quan fas una sessió bastant forta, gel. Al final el gel és un vasodilatador, que al final és contrau fred, calor, i al final el múscul es contrau i després es torna a relaxar. A relaxar-te. Llavors, és com dir, va bé estirar, estiraments sí, estiraments no, perquè també és una altra història. Per mi el gel és recomanable 100%. Abans d'un partit jo no ho faria. Abans no? No, jo no ho faria. És més per la recuperació, potser. Correcte. I el dia abans d'un partit jo tampoc ho faria, perquè al final el que fas tu és relaxar el múscul a full. Això no és veritat quan jugues més d'un partit al cap de setmana. Quan és una Copa del Rei, quan és playoff, quan aquestes coses, per intentar recuperar el més aviat possible, sí. Banyerita de gel abans de dormir i l'endemà semifinals de Copa. Correcte, exacte. Igual que la presoteràpia, aquelles botes que ara avui en dia t'apreten i tornen, també ajuda. Fisios. Però al final estem en una contradicció. Si no és... Sí, però al final el que vols, al final, com que és un vasodilatador, el que fa és intentar recuperar el millor possible. Llavors, com que després d'un partit, si jugues dissabte, on que normalment s'entrena el dilluns, això també és un altre tema, tens més temps per recuperar i no fa falta perquè hi hagi... Què es podria fer? Sí, es podria fer i pots anar més ràpid a regenerar. Correcte, es podria fer, cap problema. Si vas a jugar diumenge, llavors potser sí que necessites aquesta recuperació. Correcte. I després aquesta ja és més suggerència meva. És mite o no és mite? Jo ho faig perquè a mi em van dir que, sobretot quan fas un entrenament, clar, hockey o esports i tal, les cames sempre treballen, però en el meu cas, quan jo un dia que entreno cama ben entrenada, que és posar les cames en gel, no? Sobretot perquè la sang s'ha acumulat a les cames o el que sigui, i em van arribar a dir, ojo al mite, que igual a casa hi ha algú que diu, sí, jo també ho he sentit, que és que si no fas això, i la gent que camina molt, que corre molt, que fa molta bici, que entrena molt de cama, que pot tenir varius. Això ho desconec totalment. És mite de cunyats de gimnàs. Això de les varius, hòstia, és bona aquesta, no la sabia. No, perquè jo tenia un dubte, que és que si tu, imagina't, si tu fas això perquè la sang circuli i poses només de cintura cap avall, la sang circula cap a un lloc, però després com torna, perquè a dalt no hi has posat. Sí que és veritat, sí, però no tinc ni... Això és fumata blanca, També el que va bé també és ficar les cames amunt. Amunt, això sí. Exacte. Per tema de recuperació també. Gel, recuperació després, i abans no. És ens quedem amb això. I ara traurem una bossa de gel de patrocini que acabem d'anunciar. Però el millor, ara diré una cosa que crec que molta gent no ho sap. O sigui, sí que ho sap, però
El millor per recuperar, el millor és alimentació, hidratació i descans. Vale? Dormir. Per menjar, com que per recuperar? Rotllo... Menjar també equival a més a suplementació, vale? Tema proteïna, tema creatina, betalanina... Hauríem de parlar aquí amb en Gerard Miquel, que ha obert una clínica de nutrició a Sant Just. Pues, va lligat. I el descansar dormir és el més important. O sigui, en ordre de les tres que has dit, descansar la més. Les tres. Descansar, alimentació i hidratació, no? DAG. Les sigles. DAG. Vale. Eloi, preparem la cinta de preguntes ràpides perquè encara en tenim... O sigui, no està sonant i seguim amb les de l'audiència. Però està sonant alguna cosa, Quixot? Està sonant alguna cosa, no, Quixot, o no? Et diuen que sí, jo crec que sí, però... Torni. Què sona? Sí, no sona? Però estava sonant alguna cosa abans? Jo crec que no. No estava sonant? Vale, perquè teníem els àudios d'allò. Moltes gràcies als jugadors i jugadores. Sí, bones preguntes, I moltes gràcies a la gent que ens n'ha preguntat unes quantes. Ja li hem respost, però que encara tenim aquí el senal. Tenim un tema, sobretot, de diverses persones. Ara llegeixo per aquí la Gemi, que ens diu tema d'escalfament. Sí. Riu. L'escalfament, jo, un que s'inclou, que abans d'entrenar faig així. Sí, no? I amb bambes, no? I aquestes coses tan... Per tant, tema escalfament. Què és recomanable per escalfar? Depèn, ara. A veure... Que hi ha unes línies mestres, no? Vigila que no surtis de plano, Perdó. Estic dintre o no? Sí. Vale. Així ara sortir el cap. Jo quan jugava a hoquei fa 20 anys, l'escalfament ha canviat, però totalment. Abans era bambes, tal... Bueno, un dia hi ha gent que ho fa, Però... bambes, tal i qual. Bueno, al final cadascú s'escalfa com vol, vale? Però un bon escalfament, avui en dia per mi, i és el que faig des de fa... Vinga, prengueu nota. Un bon escalfament. Al final, quan... Des del principi voleu que ho expliqui o...? Bueno, un escalfament, no sé, per exemple... És pregunta ràpida, Però... pregunta ràpida. Si no, aquí estem fins i les 10, no? És un meló. La Susi també ho preguntava, que era vist escalfament nens. Ens deia escalfament... Al principi, abans de fer l'escalfament tot junt, col·lectivament, al final has de fer tema individual. Si tens algun tipus de lesió o prevenció o una cosa que hagis tingut i que vols reforçar aquella zona. Tema doctors, tema isquios, tema qualsevol història, jo recomano treballar abans aquella zona de poder escalfar col·lectivament, vale? I a partir d'aquí, mobilitat estàtica, mobilitat dinàmica, i a poc entrar una mica més en calor. Allò de fer la rullant aquella i fer allò de treure el cul cap enfora? Sí, allò això sí, bé, no? Això sí. Bueno, al final és mobilitat, no? I al final ho estàs fent. I cada poc anar incrementant la intensitat per arribar el millor possible fins com si fos el partit. Vale? I quina és l'estona que s'ha de parar abans de competir? Rotllo, no estaràs fent sprints al moment que piti l'àrbitre a l'inici, rotllo, saps? Però també pot ser que et quedis fred si escalfes mitja hora abans. Saps què passa? Que aquí també hi ha una altra història que tu has de sortir 15 minuts abans. Sí. 15 minuts abans de que piti, de que comenci el partit, has de sortir al vestuari, canviar-te la samarreta i tornar a començar. Clar, són 15 minuts que el jugador ha parat d'escalfar, ha anat i ha tornat. És molt, 15 minuts? És moltíssim. Per mi és moltíssim. Llavors, quan pita l'àrbit i comença el partit, clar, les pulsacions pugen una barbaritat. Ja. Si comences al 200... L'escalfament estàs a 150 pulsacions, tornes a baixar a 70 pulsacions i tornes a començar a 180 pulsacions cap amunt, vale? També els hi passa als jugadors que van de suplent. Clar. Els que juguen al minut 15 de la primera part estan com 40 minuts... Que el suplent no escalfa, no? També és una altra. Quan surt, per què escalfa a l'inici, quan, per exemple... Bueno, però també és una altra, perquè, clar, el jugador tampoc sap realment... quan li tocarà, no? Quan sortirà, o l'entrenador quan sap que aquell jugador sortirà en aquell moment. Clar, els suplents, aquests que xupeu banqueta, per exemple, o sigui, estaria bé que la banqueta fes, no sé, algú d'actiu. Alguna cosa fem, però... A veure, o sigui, clar, és que amb el temps que et diu l'entrenador surt, has de fer una mica de... Bueno, jo a vegades li dic al jugador que més o menys ja sé quan sortirà, de dir, escolta, prepara perquè vas a sortir, vale. Llavors comença a cantar doctors, tal, una miqueta per intentar arribar, intentar... Clar, o sigui, idealment la pauta que deies és començar en una càrrega relativament baixa, no? L'escalfament, anar fent gradualment, que arribessis al 90-95%, no sé què, i que ja fos el partit, pràcticament, no? Per mi seria genial. Dos minuts. Al final seria canviar-te, samarreta i jugar. Correcte. Mira, en tenim una aquí, aquesta ha quedat resposta abans, Albert, que ens diu que quins tipus de pes els alevins i els infantils, depèn del cas. Correcte. Treball de força, sobretot, és important que el facin, encara que siguin petits, i després un infantil, per exemple, pot ser que ja tingui
el cos més desenvolupat Que i pot fer... Que treball de força pots fer amb el propi cos, Exacte. Jo conec infantils que ja comencen a aixecar és que ara creixen molt grandotes. Jo és una cosa que s'han fet tots molt grans. Infantil, juvenil... Això és veritat. Depèn del cas, hem dit aquí, treball de força sí o sí, i un mite potser que pots desmentir ràpidament, que és que diu, és veritat que els exercicis de força, pregunta l'Aleix, fan ser més lents a pista? Bona pregunta. Per Bona velocitat. pregunta. Això sempre s'ha dit. Bona pregunta. Bona pregunta, Aleix. Estàs més fort, però... Sempre pendent. Aleix, bona pregunta. Jo crec que no i que sí. Jo crec que sí. Vale. A veure, ara t'ho... Va, desenvolupa. Ara t'ho desenvolupo. En funció del treball de força que facis. Clar. Al final aquí hi ha diferents tipus de treball. Si fas un treball de força, per exemple, hipertròfia, per exemple, que el que estàs fent és bombejar... Per anar cap al múscul, Correcte. Jo seria lent a la pista, podem dir-ho. Bueno, menys explosiu. Si fas un treball abans de pista, si jo faig, per exemple, un treball bastant de força general amb càrregues altes, a pista estaré una mica lent. Vale? En funció del que treballis, per superior, per inferior. Per això el que busquem és, per exemple, jo durant la setmana, a principi de setmana, si és una setmana normal... Càrregues fortes. Intento que a principi hi hagi les càrregues fortes. I sobretot tronc superior. El físic sempre cau dilluns. I aquesta és una bona pregunta que ens feia la Joana Comas també, que deia que el gym que es fa entre setmana és amb molt pes o baixeu càrrega. Doncs mira, a principi de setmana, si és setmana neta, aprofitar i després suposo anar baixant la càrrega. Aquí també és en funció de quins dies d'entrenament de setmana fan. Però en principi seria com un inici de setmana més totxo i després anar baixant càrrega per... Correcte. Jo al final un exemple de setmana d'entrenament, si voleu ho dic, així també la gent hi ho saben. Transparència aquí, Sabem està bé, al final. És intentar que dilluns o dimarts, en funció de la setmana, un treball més de força general. Començar una mica per dalt. Correcte. Dimecres, un treball més de prevenció, vale? I dijous, tema més explosiu. Vale? Per ja encarar el cap de setmana. Per intentar fer més transferència a l'esport que estem practicant, vale? Exercicis més similars a l'esport que estem fent. Per tant, I per això us tomba tant que el calendari que hi hagi partits 3 a la setmana, no? No es deixa treballar. És inviable. No es pot treballar. És inviable. Al final és jugues, recuperes, entrenes, jugues, recuperes... Ja no saps per on passes ni què fas, no? Correcte. Per tant, Arnold Schwarzenegger no podia jugar a hockey. Bueno, li costaria agafar l'estic, jo crec. Pregunta l'Ivan, què és el més raro que has vist fent un jugador abans d'un partit? Aquesta ja és fora del teu àmbit. Però bueno, ja està allà al vestidor, ell veu coses. El més raro. Hi ha gent que fot coses molt rares, són molt friquis, fan uns rituals. Digue'm un exemple. No sé, algú que va dir que sí o sí havia de sortir l'últim no, però que hi havia dos que van fitxar, no recordo quin programa, que en van fitxar un que també sortia l'últim i ara a veure qui surt l'últim. Crec que era Voltregà. Jo conec algú que sempre ha de sortir amb la dreta o amb l'esquerra, amb la cama. És que anem en aquests nivells. Sí. O tocar una cosa o aquestes coses. Jo no. Tu no. Home, no hi ha amulets com a tal a dins del vestuari. No. Mira, tema, ja vaig així picadet, tema selecció francesa, l'Héctor ens pregunta, amb aquestes paraules textuals, què collons se li pot fer treballar en Carlo Di Benedetto? Què li falta, no? Igual no et fot ni cas, és que jo què sé. Carlo Di Benedetto, per mi, és el jugador més professional que conec. Si tu li dius que faci el que sigui... A fondo. I t'ho fa a fondo, sempre. Tot. Intensitat. O sigui, els entrenaments de la selecció de França és on m'ho passo teta, perquè van a una intensitat, però és una bogeria. Una bogeria. O sigui, i qualsevol cosa que li diguis, ell ho fa al doble. És brutal. Doncs mira, al contrari del que pensaves... Correcte, al final és treball, o sigui, no queda més una altra que treballar per intentar arribar al millor. Està a tope. I parlant de selecció francesa, un altre, en Rouze, ens deia algun francès, no? Tu en saps, de francès? No. No saps francès? Res de res. Ai, res de res. Cal dir que tots ells s'entenen cal dir que m'he apuntat a francès. Ah, sí? Sí, ja toca. Per poder fer la preparació física. Ui, aquest en sap molt, Tu en saps molt. Je sais parler français. Bonjour, bonsoir. Ja està, ça va bien? No, jo parlo francès. Sí. Jo parlo francès. Molt bé, pues sí que és veritat que m'he apuntat a un curs ja. Si vols de traductor... Jo puc anar a fer de traductor. Com que tots parlen espanyol o portuguès, ens entenem bastant bé. Ja, tots l'entenen. I escolta una cosa, mira, una pregunta, jo crec que si vols per anar tancant aquest bloc, gent que diu, ara ve les vacances, ve l'estiu. Home, què s'ha de fer a l'estiu? Tema físic de cara a l'estiu, ens ho pregunta la Gina. Transitori. Ens hem de mantenir... Hem de fotre no res, va haver un període de 2 setmanes de tocar-se els ous, o el que cadascú... No ho deia així, però ho demanava la Gina. Va bé que... Estava així, també. No estava així apuntat, però està afegint. Què collons hem de fer? No me cago en Déu?
Típiques, a l'estiu surto a córrer. Bueno, sí que és veritat que si portes des d'agost fins a juny, estàs una miqueta fins allò, no? Vale? Llavors, sí que és veritat que descansar 2-3 setmanetes és obvi, o sigui, i ho han de fer, vale? El tema de desconnectar mentalment com físicament. Però 2 setmanes aturat, Ara vindrà un però. Podria ser. Sí, i tant. Podria ser, perfecte, aturat. Jo 2 setmanes els hi donaria. Però no ens deixem 2 mesos, ja, Més ja no. Llavors què comencem? Una mica de trotar, una mica de... Trotar. No? Una mica de trotar. A veure, al final... és que m'ha fet gràcia això de trote trotar. cochinero total, sí, no, clar. A més de trotar, pots anar en bici, pots patinar, pots fer altres coses. Pots fer coses, no? sí. Perquè al final, jo patinar no. Al final, si ets jugador de hoquei, pues, abans de trotar pots patinar, no? Clar. Posar els patins i a patinar per la Marbella. No, però sí que ha d'haver-hi una miqueta de progressió, no? Evidentment, sempre gradual. Sempre no entres brusc ni al partit ni a la temporada. I a sobre també hem de saber quan comences, és a dir, a l'estiu, que fa més calor, tal, estàs de vacances, que al final no faràs 5 dies d'entrenament, no? Però a poc ho has d'intentar... Que parem 2 setmanes, que parin 2 setmanes, i després progressiu i sense estrès, però anar-se posant a toc. Correcte. Al final, si saps quan comences la pretemporada, doncs... Potser que portem bastanta estona de programa. Anem per feina. Que bo. Aquesta és... Beure aigua et fa evitar les rampes? Això és una realitat? Bueno, és un dels factors, sí. Vale. Dan hidratació, també. I passem al sí o no. Escolta, aquí portem molt de... Sí. No, vale, sí o no? Sí o no? Test de sí o no? Hi ha test, sí, ja cito. Ara voldrem córrer molt, però és que t'he tocat molts tests. No, les faig bé. Hòstia, està fent una classe impressionant aquí, De veritat que a qui li Ningú interessi... confiava en que tinguéssim aquesta... Brutal. Aquesta curiositat sempre tenim. Vale, tinc una primera que és, estàs viciat a l'esport? Jo? Sí. Vale. És que aquí en tenia algunes que la volia tirar i ara no són de sí o no, però bueno. Si no existissin els preparadors físics hi hauria en conseqüència menys nivell a l'hoquei? Sí. Vaig ràpid, ja tal qual. Temes taps, a veure, et sembla bé que els entrenadors facin temps morts en silenci? Això és ara ja fora de les condicions. Sí? En silenci, Espera, és que... Sense preparar-la, o sigui, que no se sàpiga què dius. Aquí la polèmica ve, va passar a la vostra banqueta, això. Per això diu que sí. Clar, està a favor, sempre. En tornejos curts com els europeus i tal, realment es pot dir que el preparador físic té impacte? Sí. També, Una bona dieta ajuda 100% a tenir una millor preparació física. Sí. I una mala dieta fa... Pitjor físic. Incideix en les lesions? I tant. Sí, de moment està sent un ple de 6, però m'encanta. Quan hi ha una lesió, et sents responsable poc o molt directe d'allò que ha passat? Es podia fer alguna millor? Sí. Sempre, o sigui... I la cara és... Sí, perquè jo soc una persona que sent molt això, o sigui, em preocupa molt. Quan veig una rotura o qualsevol tipus Notes una petita part de culpa, no? Penses que tens un problema. Al final, no sé si és culpa teva o culpa seva, o bueno, pues aquí hi ha un problema i hem d'investigar què és el que ha passat, no? I a mi em preocupa molt. T'ho juro que ha fet cares que no n'has vist la cara, però la cara ha sigut de... Sí, perquè m'ha passat de, ostres, s'ha lesionat, hola, si serà culpa meva o què és el que... Que ha ballat aquí, per tema de càrrega, per tema d'algun treball específic. En tinc una última que hauríem tocat més extensament, però ha de ser al final d'això, no? Tu has tocat moltes disciplines esportives, no hem tractat aquesta teva faceta personal de triatlons, com es diu? Trails running, sí. Trails, mitges maratons, tal. Trotar a molts quilòmetres, la mare de Déu. Clar, la preparació més forta... Quina és? És que no és de sí o no. Quina va ser? És que he vist al teu Insta que vas estar amb en Viruz, un youtuber, fent mitja marató a València, no? El coneixeu? Sí, sé qui és. Bueno, jo sí, jo conec, en Viruz, els conec. Sí, jo sé qui és. Sí. Sí, perquè estava fent... Tenia com un objectiu fer la mitja marató de València i em va contactar per preparar-la. Per Insta, directament? Sí, bueno, perquè tenien conegut que el coneixia, li va parlar de mi i llavors vam contactar i al final... Ha sigut un dels reptes xulos dels últims anys? Com a entrenar és guai. Vale. Com a entrenador diferent del hockey. Complir-lo tu et va... Sí, exacte. Ja. Sí, I quin ha sigut el més heavy que has superat? Què he fet jo? Per exemple, jo vaig estar al Nepal corrent 6 dies, 6 etapes, a 5.000 metres d'altitud
i allò va ser bastant... I molts quilòmetres que no sabrem ni quantificar. Cada dia fèiem uns 30 o 40 quilòmetres. Joder, tu. Vas una mica pel Kilian Jornet, Bueno, però no sóc Kilian de Calafell. Però ho faig com a hobby, no ho faig com a... Acabes fent tot com a hobby, estic veient. Però ho fas molt, o sigui, ho fas cada setmana. Gairebé tens alguna, o no? Sí. Cada mes. Sí. Molt bé. Doncs l'atleta... Volem fer una triatló nosaltres, Sí, volem fer una triatló. Qui, vosaltres? Sí. Quan? Jo li deia que jo tinc totes les facetes més o menys cobertes. Ens falta comprar-nos una bici. Sí, això és el que falta. Jo tinc una bici, si voleu l'estic venent. En sèrio? Després ja parlem de Hòstia, que es diga tot. Què fem? Un parell de prohibides, no? Fem un bonus, Va, bonus track. Hòstia, som-hi bonus. Pam. Això ho traiem. A veure, Aina, aquí sempre. Primer bonus. Abans has mencionat que això ho fas mig com a hobby, com va donar un cop de mà, però jo vull saber quin és el nivell de precarietat que tens com a preparador físic del Calafell. Com t'agrada aquesta pregunta, Econòmicament parlant. Sempre me la deixa fer a mi, Home, però te l'agafes? No diré, òbviament, que és el que cobrem, però sí que és veritat que és un tema bastant a tocar. És a dir, tothom sap que els preparadors físics, oficios, estan mal pagats econòmicament. I avui en dia és una realitat. Si no ets professional al 100%, no vius d'això, ¿vale? Llavors, doncs, jo crec que a poc s'ha anat incrementant, perquè abans, per exemple, un equip d'hoquei lliga no tenia preparador físic, no en tenia, i ara a poc... I ara hi ha mercat i tot, tu. I ara, a part que hi hagi mercat, que tots els equips d'hoquei lliga tenen preparador físic, que això ja és un punt molt a favor. És un detall, És un detall. Però d'aquí, com el futbol, com el bàsquet, que la gent viu d'això, doncs hem de fer una crida de que... No et dona per viure ni de conya, és el Miquet és el molt mal remunerat. I es destila de les teves paraules que per l'impacte que teniu en el rendiment final hauria d'estar una mica més equilibrat amb el que rebeu. Jo crec que sí. Jo crec que al final ha d'haver-hi un equilibri entre tot una mica, no? Entre la feina... I al final, si el club vol tenir uns objectius i intentar guanyar o intentar estar a capdamunt, doncs al final, si tu fas bé la feina... Has de tenir professionals. Exacte. Sí. O sigui, cobres menys que el restaurant, Sí. Això ja era per evidència. Es diuen Cappuccino, en tenim 5, ¿vale? Cappuccino, el restaurant Fòrum i la plaça i el Continental, que estan a la Rambla de Tarragona i a la plaça de l'Ajuntament. Tots a Tarragona? Sí, tots a Tarragona. Va començar ma mare fa 30 anys. Sí. Doncs mira, sort en aquest àmbit també, perquè si passem per allà baix... És un bon partit, és on hem d'anar. Mira, tenim una segona que és una mica parlant del que havíem dit en les noies, i tenint en compte que hi ha alguns clubs mig professionalitzats a l'hoquei lliga femenina. Estaries preparat o disposat o amb els coneixements per fer de preparador físic d'un equip femení? Saps què és una de les coses que m'agradaria fer al llarg de la meva vida? Sí? De tornar a agafar un equip femení, perquè crec que és un tema interessant. Quan vaig agafar Vilanova no tenia experiència i no tenia encara coneixement exacte, però sí que és que m'agradaria... Estaria bé, no? Però ara mateix podries, o en això que deies tu de la formació constant, potser et faltaria donar-li un... Bueno, al final, quan tu decideixes fer una cosa, doncs, prèviament... T'hi poses, no? Exacte, has d'intentar formar-te, has d'intentar, fer alguns estudis o intentar... Però que et cridaria, Sí, em cridaria, sí. És un tema que m'agradaria. Com a hobby, Dedicar-s'hi ja seria idíl·lic. Vale, i tenim l'última, que ja és del preguntat anterior, que és a l'Agi Deig. Sí, a l'Agi Deig ha fet referència a l'edat dels preparadors físics que hi ha actualment o que s'agafen actualment. Et llegeixo la pregunta, d'acord? Perquè si no, tinc un paràgraf aquí que si vaig fent diagonal no m'entero. Diu, amb tots els anys que porto a primers equips, que són uns quants perquè ja retira, vull dir que Déu-n'hi-do... Sí, quants té? Perdona, 33. 33. L'edat de Jesús. Com jo. Es retira també. Tu també tens 33 anys? Faré 34. Doncs tu encara sembles menys. Ben jove. 26, 27. Una trentena. Una trentena. O això comença a ser que nosaltres ens assemblem als de 30. En farem 25. Bueno, esteu bé. Jo 24. Bueno, jo estic saltant a l'altre. Va, digue-li, que això són els anys que porto primers equips. He vist que els perfils de preparador físics que fitxen als clubs generalment són perfils joves que just han acabat la carrera o porten pocs anys d'experiència i que sempre és una etapa curta de creixement que no sol superar els 4 o 5 anys. Com ho veus tu? Com veus el futur dins del nostre esport? Bona pregunta. Bona pregunta, Lagi. M'agrada. Sí que és veritat que... Potser és una cosa nova i per això sou joves o no?
Bueno, també no està mal. Sí que és veritat que tema de preparador d'avui en dia d'on surten, sí que hi ha gent jove. Per exemple, jo quan vaig acabar la carrera, cap de 2 anys vaig començar a Vilanova, i sí que necessites una mica d'experiència i una miqueta de temps, vale? per intentar ficar-te en aquest món. Però hi ha el món de tot arreu. Però si no comences, no aprendràs mai. No aprendràs mai, vale? Que jo molt a favor d'això també. Sí. Correcte. 5 anys d'experiència, bueno, no, ja l'agafaré. I avui en dia hi ha molts preparadors físics que hi ha a l'Hockey Lliga que han jugat a hockey i tenen uns coneixements molt bàsics i superiors de portar un equip d'Hockey Lliga. Jo tinc el Pol Josa, que és... Aquest ha fet... Bueno, és el que t'ha... Sí, bueno, jo vaig anar a Calafell i van acabar el Noia, que a part vam estudiar junts, els dos. Una anècdota que no sabràs, que és que vaig coincidir amb els pares del Pol Josa, que avui és el preparador físic del Noia abans del Calafell, vaig coincidir fa un any i mig a Nova York veient el Barça en un bar. Ostres. Tremendo. I el Ballesteros, el David, del Lleida, que juga al Picat, però és el professor de Lleida, que em porto molt ben bé. Altre mit, I al final són perfils gent de... Bueno, tenim 30... Que l'edat no és un problema. Jo crec que no és un problema. És bona formació i anar agafant experiència. I que veiem un bon futur a l'esport. Doncs res, a l'Agi no passa res. És un tema de... Correcte. Sí. Doncs escolta, ja està tu... Anem a final. No, mata-ho ja. No, anem a final. Anem a final. Anem acomiadant-nos amb la sintonia, perquè clar... A veure, què llences? Ara, entrava. No, és que a vegades fem una sentència, però ens afegirem minuts i portem una hora. Digue-la, no et met discussió, digue-la ràpid. Vale, la meva sentència era, a veure, sent sincer, per mi l'activació matinal no sé si val gaire la pena. L'activació aquest que es fa per anar... El dia de partit, activacions matinals... Què posa aquí? Què posa aquí? No, a mi no m'agrada. No m'interessa. Què posa aquí? Que no vol fer aquesta merda. Bàsicament es fa realment per intentar... Per fer el vídeo d'Instastories. Hola, l'ha dit ell. Per intentar desconnectar i intentar fer coses diferents que no sigui a l'hora del partit, bàsicament. Físicament no es fa gran esport. Anem a fer una camineta fins a la plaça per desconnectar de tot. Jocs de cohesió, mobilitat, tot això. Això sí, això m'agrada, això m'interessa. Sempre va bé, home, la cohesió i la cohesió que hem fet també aquí aquest estudi amb l'Uri Ferrer. Vaig a fer estirament. Una hora molt interessant. Anem a fer mobilitat articular perquè... Jo vaig a posar el cervell en gel. En gel. És tot el que puc dir, del cansat que estic. Escolta, moltes gràcies per venir, que no t'ho hem dit aquí en antena, però t'ho havíem dit abans quan ens hem vist, perquè ha sigut realment molt interessant. Una altra vessant molt de l'hoquei necessària que hem vist. I mira, aquí taula, benvingut sempre, i si ens falta fer una triatló o alguna cosa, també ja et consultarem com ho hem de gestionar. Tot ho farem, vinga. Gràcies a la gent també, evidentment, ja em treia els cascos. Adéu-siau, fins la setmana que ve.